1966. Es escritor, periodista y profesor universitario a Valencia. En cuanto a la vessant política, entre el 2011 y el 2014 va ser alcalde de Burjassot per Compromís. En les eleccions al Parlament Europeu de juny del 2014 va ser triat eurodiputat dins de la coalició Primavera Europea encapçalada per Compromís, sent el primer representant europeu d'aquesta formació. Sebastià vol continuar sent la veu de Compromís a Europa i anunciar la seva candidatura a les primàries europees de Compromís amb la intenció de continuar sent la veu valenciana a Brussel·les i Estrasburg. La llista Primavera Europea no comptarà en aquesta ocasió amb els ecologistes d'EPO, però sí podrà sumar la coalició Balear-Més. A diferència dels anteriors comicis, Sebastià confia que el Compromís puga mantenir l'acta durant tota la legislatura. És el càrrec públic de Compromís que s'ha significat de manera més explícita en favor d'un referèndum d'autodeterminació a Catalunya i que s'ha solidaritzat més amb els presos polítics, visitant-los inclús personalment. Respecte a l'obra literària, és llicenciat en Filologia. Des del 2004 és professor de periodisme a la Universitat de València. Ha escrit diversos llibres de temàtica també diversa i ha col·laborat en la revista El Temps. Actualment treballa com a periodista independent i escriptor. Com a escriptor ha publicat la novel·la Un assumpte de perifèria, en el 1999, que gira al voltant del periodisme, i el llibre Relats atzucacs, en el 2009. En el camp de l'assaig va publicar El parany cosmopolita, una mirada a les arrels ideològiques de la globalització, en el 2004, on parla del procés de globalització i explica que el cosmopolitisme és un concepte exclusiu d'Occident que en l'actualitat s'està utilitzant com una coartada per a la uniformitat planetària que Occident ha posat en marxa i que en aquests moments rep el nom de globalització. És també autor dels llibres periodístics La conquesta del vent, en el 2004, La bellesa industrial, 2007, i La dignitat i l'aixada, en el 2010. Com a periodista s'ha especialitzat en reportatges socials, enviats des de més de 25 països diferents, i ha guanyat els premis Laia González amb Morir al carrer, un reportatge sobre els meninos de rua de Brasil, i el Ramon Barnils amb el reportatge El president, la fallera, l'horta i la carretera, on denunciava el tràfic d'influències i la seva relació amb l'urbanisme valencià, en concret sobre l'horta de Burjassot. En el 2013 va escriure per a la ONG Fundació Fontilles el llibre reportatge Llàgrimes de cotó, de pols i de silenci, al voltant de les dones amb lepra a l'Índia. I l'any 2008 va guanyar el Premi de Narrativa Breu Josep Pasqual Tirado, lliurat per la Diputació de Castelló, precisament en l'obra Atzucacs. En quadres de l'Europa trista, Jordi Sebastià reflexiona. El paper de la Unió Europea ha estat qüestionat al llarg d'aquests últims anys. L'anomenada crisi dels refugiats i el Brexit són alguns dels temes que han sacsejat la seva credibilitat. El Tractat de Roma pareix haver quedat obsolet i el fragmentarisme al vell continent és cada vegada més evident. Quin paper han d'exercir a partir d'ara les institucions europees? Com han d'actuar davant dels reptes que se li presenten? De tot això i de més coses, com he dit al principi, de molt més, és el que ens parlarà Jordi Sebastià ara mateix. Així que li donem la benvinguda i la paraula. Moltes gràcies per acompanyar-nos. També dir que teniu el llibre ací, Jordi, aprofito que jo soc llibretera, teniu el llibre ací, si algú el vol adquirir, després quan acabi el torn de preguntes, també ho pot fer, d'acord? Doncs... I sí, i anem a fer ara mateix un minut de silenci, ja que ha faltat el primer, o sigui, Ramon Bofill, el primer alcalde socialista en democràcia que va tindre. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat a dinaros. Jo vaig baixar la setmana passada de Brussel·les i vull començar un tour per tot el país, de nord a sud. Avui és la primera xerrada, molt provocat, entre altres coses, per la crisi del sector citrícola, perquè jo vaig estar membre de la Comissió d'Agricultura del Parlament Europeu, vaig estar quan es va aprovar ese acord amb els països del sud d'Àfrica, i el vaig viure des de dins, i és una de les coses, un dels capítols que expliquen en el llibre. Si voleu, us explico un poquet les intencions del llibre, perquè li vaig escriure què n'hi ha per ahir dins, i ens centrem, perquè jo crec que toca, no? I que la gent vol saber què ha passat i què està passant
la política de acords comerciales de la Unión Europea y cómo se está castigando. Y sobre todo también dirimir un poco las responsabilidades. Ahí, por ejemplo, no sé si así también, hay muchas concentraciones de jugadores, desde el punto de vista muy justamente indignados, saben qué está pasando, muy preocupados pel que yo creo que no es una crisis más, sino que es un golpe que si no se tira enrere será mortal. Y me sabe muy greu dir això, pero es que es como veig, y como veig desde allá dalt, y con veig els números, y creo que no hem d'enganyar ningú. Y yo creo que si este acord en Sud-àfrica no es fa enrere, el sector citrícola li queda molt bé. Li queda molt bé. Sense ser tan dur, pero creo que las cosas están así. Y ahí, pues en algunos pueblos se va a arriar la bandera europea, y la gente aplaudía, y chulaba, y indignaba. Y ahora a mí me agradaría explicar un poco el funcionamiento, pero si volvemos de la pizarreta de las instituciones europeas, pues veo que probablemente el enemigo no siga la Unión Europea. Y ahora intentaré explicar, ¿no? El llibre és un llibre d'encàrrec, i això és fabulós per als que volem escriure i no tenim temps. Si algú t'encarrega un llibre, pues has de fer-lo, i aleshores trobes el temps com sigui, no? És la part positiva. Una de les editores de Bromera, Maria Viu, és amiga nova, personal, de fa molts anys, de la Burjassot, anant a l'institut, de la facultat, i, bueno, quan portava un parell de mesos d'eurodiputat i vaig començar a contar apassionadament tot el que anava descobrint d'allí, com ha comentat la presentadora, jo sóc el primer eurodiputat de Compromís. És a dir, que quan arribi al Parlament Europeu a Brussel·les, on no havia estat mai, jo he viatjat molt per qüestions de feina i això, però no havia estat mai a Brussel·les, quan arribi al Parlament Europeu no tenia ningú a qui visitar. És a dir, els eurodiputats dels partits socialistes pues, anaven a veure els seus col·legues del Partit Socialista. No? Uns entraven, altres vivien, altres se quedaven, el Partit Popular el mateix, Esquerra Unida el mateix, jo no, jo vivia aquí en la maleteta, plovia, però jo en Brussel·les, això és tan verd, plovia i estava absolutament a soles, desemparat, i per tant allò era... He comentat algunes vegades, Nacho, que m'acompanya en totes les presentacions, ja ho sap, que sempre ho dic, no? És un poc la síndrome Paco Martínez Soria, no? Això, la ciutat no és per a mi, no? Venir allí en la maleteta, ningú m'està esperant, jo no sé molt bé què fer. I ahir he de dir que la gent del BNG, Anna Miranda, que és eurodiputada actualment, i la gent d'Aragà, Iñaki Irazabalbeitia, es van acollir i es van ajudar molt perquè no teníem on anar. No? Doncs bé, jo soc el primer eurodiputat de Compromís i bueno, li estic contant a la meva amiga Maria Viu de Bromera com se viu l'arribar al Parlament Europeu i ella em diu, joder, para. Per què no escrius un llibre d'això, no? Per què no contes a la gent, a mesura que tu vas descobrint allò, com ho vas descobrint i com funciona, perquè la gent entenga un poc com funciona la Unió Europea. No? La idea me va agradar, el procés va ser prendre notes durant un any de tot el que feia en el Parlament. Vas cometre, no sé si l'error o bueno, és el meu costum i no, ja estic major, per tant no crec que el canvi, d'escriure a mà. I aleshores, clar, com ho vaig escriure tot a mà, després ho havia de transcriure a l'ordinador, estava molt enfeinat, i tenia un altre any en transcriure. Clar, en aquests dos anys havien passat coses en el segon any que no estaven contades, i eren coses no banals, com per exemple el Brexit. Aleshores, traure un llibre sobre Europa i no parlar del Brexit, pues era una cosa un poc... Total, que el que anava a ser una espècie de dietari del primer any, pues acabar reformulant-se en això, no? Que és un llibre on, bueno, també passaven coses personals, no? Va néixer la meva filla. Aleshores, clar, no contar que nascut la teva filla en un llibre en el que conta la teva experiència, ella no me l'hauria perdonat, clar, no? Quan sigui major i visca, dirà, papi, home, no me poses ahí, no? Però és molt difícil parlar del naixement de la teva filla sense ser un coent i un hortera. És complicat, eh? És una cosa... És especialment important, no? És meravellós. Però què dius? És meravellós, estava molt feliç,
la careta de la chiqueta, tot el que diguis va a semblar horrible. És molt complicat escriure les coses realment importants que passi com a persona, no? Doncs bé, per tant, hi ha una barreja de el descobriment, l'evolució personal, el descobriment de Brussel·les també com a ciutat, el descobriment de Bèlgica com a país, que és un país, com tots els països del món, molt estrany, no? Quan veus com està organitzat i l'administració te pareix una cosa infernal, però jo que he sigut alcalde, pues, la nostra també és infernal, el que passa és que és un infern diferent, no? Però cadascú té les seues misèries i les porta com pot, no?